Bona nit. Salutacions a tothom en aquest inici d'estiu. Com cada dijous, a aquesta hora, això és el programa Música per la Pau de Tarragona Ràdio, el programa més refrescant de tota la ràdio. Al llarg de tots aquests mesos ens hem preguntat sovint pel nivell d'informació de la gent del carrer respecte al conflicte dels Balcans i pel seu grau de posicionament al respecte de què caldria fer per part de la comunitat internacional. Finalment, aquesta setmana ens hem decidit sortir al carrer i preguntar a la gent. Les respostes que ens ha donat la gent han confeccionat la primera part d'aquest programa. Després parlarem també de la situació actual a Bòsnia, com la majoria dels nostres programes, i finalment us parlarem de la manifestació que es fa el proper dilluns a Canes, una manifestació de caire europeu. Començarem parlant, doncs, de l'enquesta. L'enquesta l'ha fet la nostra col·laboradora Rosa Maria, i ella ens parlarà de com l'han preparada. Hola, bona tarda. Bé, el que vam fer és plantejar, ens vam instal·lar en el carrer L'Hospital, a la nostra ciutat, i vam plantejar a la gent dues preguntes. Vam preguntar-los per l'opinió que tenen sobre el conflicte que hi ha a l'ex-Iugoslàvia i quines creus que són les possibles causes que la van originar, i després també els vam preguntar pel paper de la comunitat internacional en aquests 3 anys de conflicte. Vam intentar que fos, dins de les poques persones que vam entrevistar, que fos representativa, i vam agafar gent compresa entre 3 franges d'edat, fins als 25, dels 25 als 50 i dels 50 en amunt, equitativament. Bé, les respostes les sentirem totes juntes, primer a totes les respostes de la primera pregunta i després totes les respostes a la segona pregunta. Mireu, estem fent una entrevista sobre el problema de l'ex-Iugoslàvia i us volíem preguntar què opineu de la guerra i quines són les causes que creieu que la va provocar. Em sembla que tindria que acabar-se ja. L'únic que pot fer això és... Bueno, la conseqüència pot ser una guerra mundial, digo yo. Pues supongo que las causas vinieron desde, no sé si de la Primera o de la Segunda Guerra Mundial, cuando unos estaban en el poder que se dedicaron a matar a los hermanos por cuestiones religiosas. El señor Tito estuvo durante 40 años calmaos y cuando se murió, pues las diferencias que había entre ellos, pues bueno, pues afloraron. Supongo que si el señor si hubiese muerto antes, pues antes hubiesen empezado a matarse. No lo sé, eso dicen que son las causas, pero vaya. Bueno, yo creo que es una masacre la que hay ahí en este país, ¿no? ¿Cuáles fueron las causas por las que empezó? Yo creo que más bien religiosas. Horrorós, fatal. No comparto res d'aquella gent que fa aquestes... Quines diria que són les causes que van provocar el conflicte? Jo em penso que l'egoisme del ser humà i els interessos carats de posseir coses i el malenteniment. Ni idea. Ni idea. Val, gràcies. No puc opinar perquè no en sé masses coses. Bueno, yo creo que es un problema que quizás nos incumbe a todos en cierto modo, que está dentro de Europa, y hay una guerra en la que tenemos que pues evitar que siga habiendo muertos y que se extienda al resto de Europa. Yo pienso, a ver si me entiende, que todo viene por dejamiento, abandono, desidia, falta de formación, cultura, educación y preocupación por los representantes de Dios en la tierra. ¿Me explico? O sea que hay que formar al hombre, educarlo,
no matarlo, ni marginarlo cuando realmente a veces estamos diciendo verdades como catedrales. ¿Explico o no? Creo que he dicho bastante. Abandono, desidia, dejamiento, falta verdadera de preocupación por el débil y de formarlo y prepararlo para que sea capaz en la vida para defender sus propios derechos. Sí, es que no tengo idea, chata. Las causas que son, yo creo que son que después de la Segunda Guerra Mundial pues se juntó así el pueblo de la Yugoslavia entre croatas, bosnios y serbios, y se juntó así de una manera artificial y ahora ha explotado. Eso está bien claro. Yo creo que son las causas esas. Ho sento, però no ho sé. Gràcies. Per mi un desastre, falta d'enteniment de la gent, un desastre. Que el que passa allí és un desastre. Les causes, quines diria que són? No les conec així en profunditat per opinar, doncs, per esbrinar-les, perquè no sé, és falta d'entendiment entre la gent, és evident. Jo t'ho diré sincerament, és trist que en el moment on estem se parli de moltes coses, se li doni la importància, i això que és més gros que cap cosa, que ningú té dret a matar. Això per mi és el més trist. Vull dir, normalment la gent diuen, és que per exemple al matar doncs no val la pena de mort o alguna cosa així, i això d'aquí està perdonat. Creu-me sincerament que me fa hasta llàstima de poder parlar, hasta se menua. I quines creus que són les causes que el van provocar? Política pura, interessos d'algú. Això és segur. Dona, és molt complicat això, perquè nosaltres ho tenim molt lluny d'aquí, però s'ha enredat el coll, això, massa. Home, pues, que malauradament la solidaritat humana pues, a altes esferes continua sense demostrar-se. I seria pues, ja definitiu pues, que d'alguna manera se solucionés, pues, com ara ha aconseguit els ecologistes de Greenpeace i tot, moure qui fos i governs i tal per solucionar-ho, pues, que d'alguna manera a altres instàncies potser no tan elevades forcéssim a que aquestes altres instàncies definissin ja d'una vegada aquest tema. Però no es pot continuar tolerant la mort i la desgràcia. Jo crec que ara mateix ni ells mateixos ja ho saben jo. No sé, jo ho veig molt trist tot allò, i de molt mal arreglar. Masses diferents cultures vivint juntes, suposo que un dia l'altre peten. Aquell home, aquell dictador que ho va tindre allí tants anys, vull dir, va passar bé, està maldit com aquí, vull dir que quan la gent s'ha deixat anar, ja és tard. Que és una cosa que no crec que hagués de passar en aquest moment, però hi ha molta gent que està passant malament, però vull dir, que per exemple a Iraq la gent va intervenir ràpid perquè hi havia un conflicte econòmic, però aquí no, vull dir, perquè suposo que no hi guanyen res. Quines creus que són les causes que el van provocar? La diferència d'ètnies i de gent. Que me parece muy mal, porque están matando personas que no tienen culpa. ¿Y cuáles crees que son las causas que lo provocaron? Eso, el gobierno y ahí están muriendo personas que son civiles, críos, mujeres y... No, si se quieren meter, que se meta el gobierno, no? És un problema que es pot quedar bastant malament. És a dir, no es veu una sortida una mica clara. La culpa és de tots. És a dir, això ja ve de la Primera Guerra Mundial i a partir d'allí se va deixar la gent allí i ara passa el que passa. Doncs crec que és un problema molt greu que s'hauria de mirar de solucionar d'alguna manera i és que no sé. Què penses que ho va poder causar? Jo crec que va ser la llibertat mal utilitzada. Bueno, pues no sé, no sé qué decir, me parece una pena, la verdad, que después, que tampoco hace tantos años que ha pasado lo de la Segunda Guerra Mundial y estamos otra vez casi
que es una pena que se sigan matando por cuestión de razas o de creencias. La Iugoslàvia, mira, això és molt complicat. No sé què dir-te. Quin problema exactament? Doncs el problema que hi ha, quines creus són les causes que van provocar? Les coses són molt, hi ha moltes coses. Hi ha coses històriques, coses de poder, coses de religió, coses de moltíssimes coses, sí. Bé, què us ha semblat les opinions que ens ha donat la gent? Home, la veritat, pues que ha sortit molt la Primera Guerra Mundial, la Segona, causes religioses, interessos, gent que no en sap exactament per què, molt complicat, ha sortit també moltes vegades, i inclús algú ha dit que perquè viuen masses races o ètnies juntes, però trobo a faltar una mica una paraula clau, no? Que és la paraula radical service, és a dir, durant 3 anys de guerra que es porta allí, pues, amb aquesta bateria de contestacions, que penso que són 23 o 24, hi ha una contestació comú que és sempre les causes històriques per un costat, i després també sembla ser que la gent tampoc està massa d'acord en que allò no és una guerra ni d'ètnies ni religiosa, sinó que continua dient que és un problema de religió, d'ètnies i de... Inclús algú ha dit, parlat de la llibertat mal utilitzada, i algú també la paraula complicat. O sigui, això em fa molta gràcia, perquè això de complicat, inclús te pregunten, però què vols que et contesti si és tan complicat? Venen a dir, no? Em fa l'efecte que 3 anys d'una informació relativament important, els mitjans de comunicació, sobretot al començament, pues la veritat, no sé, em quedo una mica decebut d'aprofundir sobre les causes i sobretot sobre quines no. És a dir, no es pot preguntar sobre sempre caiem en contestacions historicistes, no? Pues la primera, la segona, clar, ja ho sabem, que allà va estar la Primera i la Segona Guerra Mundial, però, bueno, té que veure, però hi ha coses claríssimes que no té res a veure. O sigui, ja dic, he trobat a falta molt la paraula governants i militars serbis de Bòsnia i governants i militars de Sèrbia, he trobat a faltar la paraula Milosevic, Karachi, etc. No? Bé, és que la gent potser la imatge que té del conflicte és la d'una sèrie de gent que es barallen entre ells. Vull dir que potser si els haguessin preguntat per l'origen, com va començar i tal, d'invasió i tal, potser no en sabien res. O no ho recorden, o els mitjans de comunicació s'han encarregat de que ens oblidéssim d'això, no? Sí, dona aquesta sensació, no? Com potser l'excés d'informació al final ha donat això, que tothom se'n va a les causes històriques, no? I clar, està molt bé quan te pregunten, perquè igual te poden preguntar sobre... I a Ruanda, doncs mira, es van barallar i causes històriques, però sempre acabem amb el mateix, ja sabem que la història té que veure amb el present, però hi ha unes causes que van ser concretes fa 3 anys que fa 25 anys no hi eren allí, per tant, no sé, i sobretot el tema de dir, recórrer encara el tema de les ètnies i la religió i tot això, quan penso que ha estat bastant clar que aquesta no ha sigut la causa principal de que comences la cosa, no? No sé. Digues. Sí, no, aquestes causes polítiques que potser trobes a faltar aquest preparatori de polítics i també l'establishment intel·lectual serbi que durant la segona dècada dels 80 o durant tot el 80 estaven construint un discurs, estaven fent un periodisme equívoc i molt dirigit a aixecar ampolles. Doncs aquesta causa és la que menys se coneix, la que menys s'ubica, senyala i potser de les més clares, no? Jo potser per acabar, si hagués de fer algun comentari, ho faria més aviat respecte a les diferències a les franges d'edat. Per exemple, a mi em va sorprendre
la poca informació que tenien els joves, no? La franja de menys edat doncs, els sonava poquíssim això i deien, bueno, és que no sabem res sobre això i es desentenien a l'hora de respondre, no? I potser que la franja de la gent de més edat doncs, ho associava a la Segona Guerra Mundial i el tema de la guerra en general, no? Sense tenir massa més informació sobre el cas concret, no? Si feia por a la guerra, diguem, no? Què opina del paper que ha jugat fins ara la comunitat internacional? Els últims dies no ho sé. No, els últims 3 anys. No. És que no m'agrada ni la política, ni la guerra, ni res. Prefereixo a vegades ni mirar-lo, saps? Hombre, pues supongo que hacen lo que pueden, lo hacen con buena voluntad y no sé, pues supongo que intentarán hacerlo mejor. Parece que no les está saliendo muy bien y bueno, tampoco, supongo que cada uno en su casa pues tiene que medianamente arreglarse sus problemas. Tampoco puede llegar el vecino a imponer orden por la fuerza, porque lo que suele pasar es que entre los de la casa saquen al vecino a hostias, como se suele decir, que más o menos es lo que me parece que está pasando. O sea, que el vecino tiene que ir con cuidado porque a veces se rebelan contra él y es peor el remedio que la enfermedad. Pero vaya, también nunca se sabe cuál es la solución. Bueno, yo creo que sí, que han hecho todo lo que han podido. Son ellos los que tienen que poner de su parte, no? O sea, los yugoslavos. Ja fa dubtar una mica perquè la solució no la veig.
Yo creo que la comunidad hasta ahora ha estado muy pasiva, tenía que haber tomado una actitud más activa y haber evitado que hubiera llegado hasta donde ha llegado, ¿no? Y quizás hubiéramos tenido que haber intervenido y parar a tiempo todo lo que está pasando. Yo qué diría en todo esto, eso son cosas ya realmente de los que dirigen y los que gobiernan, ¿no? Pero todo me parece muy flojillo todo. Es que primero que yo creo que ahí los problemas son tan profundos que el hecho de querer parar una guerra, no, la comunidad se ha dado cuenta de que, o sea, los serbios y los bosnios y los croatas y todo esto se han dado cuenta que ganan más luchando que no esperando a que se decida la paz. Y entonces la comunidad ante eso no puede hacer nada. És desastre encara, no ho saben resoldre i és en fi, no sé, no ho saben resoldre, no hi ha manera. Hi ha masses interessos creats al darrere de vides humanes i és molt lamentable. Justament fer un paper solament de que hi estan allí i sense solucionar res. Fa vergonya, sincerament, i millor no és la paraula adequada, fa pena. Solament ho podem fer els humans, això. Les bèsties no ho farien, suposo. Jo en política no m'hi vull posar, perquè això és... Ja m'entens. Interessos, es guien per interessos propis. Vull dir, senzillament no afavoreixen al poble ni afavoreixen a la gent ni res. No m'agafes en blanc ara, no sé què he dit. Molt bé. Jo sé que és molt trist el que passa. Jo no sé, és que vull dir, tampoc no hi entenc massa. No hay nada, porque no les interesa, porque allí no hay nada que puedan sacar. Allí como no tienen nada que sacar, ni petróleo ni nada, como en Kuwait, que allí se metieron rápido lo de los Estados Unidos, pues ahí no se ha metido nadie. Como no hay nada... No gaire... No és molt agradable, no és molt... No sé com explicar ara. No sé com dir-li ara. És un problema i a partir d'allí sempre està malament. Jo crec que ha estat bé, però la gent d'allà de l'ex-Jugoslàvia és bastant complicada i no l'han acceptada. L'han agafat malament. Pues no sé, a lo mejor, no sé, en eso no entiendo mucho, no sé, a lo mejor no pueden hacer otra cosa, no lo sé. Vale. Pero yo creo que debían de terminar de alguna manera con ello. Bueno, pues com sempre són impotents totalment, com per darrere, quan es fiquen a les coses que tampoc potser no importa i es fiquen allà i són impotents totalment. Bé, què us sembla? Aquesta segona pregunta era més difícil de contestar, no? D'alguna manera potser opinar sobre la guerra, sobre una guerra qualsevol, tothom li era fàcil, però quan era l'hora de prendre posicionament, d'alguna manera parlar, opinar sobre els polítics, els nostres dirigents i tal, doncs la gent ja li feia més... La gent era més reservada, oi? Sí, la veritat, tens raó, no? És una pregunta més difícil i en tot i això, bueno, hi ha hagut molts que no sé, pues, la política jo no en parlo i tal, però bueno, la gent, hi ha alguna gent, un bon grapat de gent que ha dit que el paper de la comunitat internacional és, inclús algú ha dit vergonyós, no? I que li fa pena i que pues que no, i que se sent impotent, no? També n'hi ha un que diu que la gent d'allà és molt complicada, això em fa gràcia, no? Perquè això és tràgic, no? La gent d'allà no és més complicada que els d'aquí. Bé, aquesta era la imatge que tenien potser la gent més jove, no? La gent sota dels 20 anys doncs tenien més aquesta imatge, potser més maniqueista de la situació. Pues així recomanaria als jovens que estiguin una mica més interessats pel que passa a 200 quilòmetres d'aquí i que mirin menys el Mikimoto. Bueno, potser tampoc saben situar molt bé al mapa la proximitat d'aquesta gent, no? Tan complicada. Sí. Però sí, més bé la gent és al contrari, no? Quan diu que quan surten les imatges a televisió dius però si és que semblen d'aquí, perquè no són negres, no tenen el pèl enrissats, sinó que la majoria són mediterranis, hi ha rossos, i d'ulls blaus, morenos, vull dir que a vegades dius que semblen que podria ser un poble de per aquí dalt, o per Castella, o pel País Basc, o mateix a Catalunya. O sigui que...
per exemple, encara tenim potser un teló, no sé si d'acer o d'un altre material molt més potent que fa allunyar més de lo que realment està, no? Un seguit de països que, per cert, han tingut una tradició europea molt més rica que la que podem tenir aquí. A més, jo crec que aquesta idea de que aquesta gent és complicada, si una persona ha seguit el que ha passat allà d'una forma relativament superficial, crec que és la conseqüència lògica. Sí, és el que Perquè ara t'estan parlant de bosnians, ara musulmans, ara serbis, ara croats. Al final un realment no té molt clar què està passant allà i acaba pensant que s'estan matant entre ells. Vull dir que els mitjans de comunicació han fomentat aquesta idea de que aquesta gent és molt complicada, no s'aclaren, tots són iguals, perquè clar, tampoc els podem diferenciar de cap manera i s'estan matant entre ells, no? Vull dir que si un ho ha seguit així, només escoltant notícies puntualment o el que ens van donant, crec que, que és possible que un arribi a aquesta conclusió, no? És bastant... Jo em quedaria amb la contesta, penso, el segon o tercera persona que ha dit que quan se tenia que fer... La comunitat internacional tenia que intervindre i es veia veure, abans el Romà ha parlat dels anys 80, jo també em remetria amb aquesta data, i en aquell moment, quan se veia que a Iugoslàvia mort Tito passarien coses, era el moment d'intervindre diplomàticament, era el moment, en tot cas, si fos necessari, de posar amb militars a les fronteres, que en aquell moment eren les 7 repúbliques de lo que era l'ex-Iugoslàvia, i segurament, si en aquell moment sabés aquesta falta de previsió, en aquell moment va ser un moment clau, i perquè no es va voler o perquè no es va tindre la suficient clarividència, no es va fer, no? I això un senyor, penso, a la segona o tercera contesta ho ha dit, no? Sí, de fet també val la pena quedar-nos amb això que has dit tu, no? Que la majoria de la gent està decebuda amb el que ha fet la comunitat internacional fins ara i fins i tot ho ha comparat amb el que va passar a Kuwait, no? I que el sentiment de la gent és de decepció en general. Ens hauria agradat continuar escoltant a la Marisa Montes, però haurem de passar a les notícies sobre Bòsnia. Sí, perquè aquí portem, com a mínim, des de que vam començar el programa, dient el que ara us llegiré o relataré, i portem des de que va començar la guerra pensant que això que ara diu un document elaborat per una comissió de la ONU des de l'octubre de 1992 a l'abril de 1994 explica i posa de relleu les atrocitats perpetrats pels serbis i de política de neteja ètnica des del començament de la mateixa guerra. Parla de 237
centres de detenció, allí on es portava a terme execucions en massa, tortures i violacions a la població musulmana. I he llegit textualment, és a dir, això ho diu el mateix document. Continuaré llegint textualment. Diu, los guardianes seleccionaban cada noche a 10 o 20 personas y las asesinaban después de torturarlas. Los otros prisioneros eran los encargados de recoger los cuerpos al día siguiente. I en un altre lloc diu, entre 20 y 40 asesinatos diarios, a cuchilladas, a martillazos, antes de quemar a los cuerpos. Y muchos coinciden en que era una práctica habitual de los guardianes serbios el forzar a los prisioneros a pegar, mutilar, violar y matar a otros detenidos. A la zona de la Krajina, la neteja ètnica va funcionar a marxes forçades, és a dir, el 1991 havia 50.000 musulmans, a 1993 aquest número, 50.000, va quedar reduïda a 6.000 musulmans, amb la qual la gent que faltava va estar obligada a deixar les seves cases cremades, la majoria de gent també violada i torturada. Això ho torno a dir perquè ara no és jo que ho dic, sinó que ho diu un document de la mateixa ONU que s'ha fet pública aquests dies i que s'ha portat una investigació des de l'octubre del 92 a l'abril del 94, de més de 1.000 pàgines i que diuen que aquest document ha estat remès al Tribunal Internacional encarregat de juzgar els criminals de guerra de l'ex-Jugoslàvia. De moment, l'únic criminal de guerra que ha estat jutjat de l'ex-Jugoslàvia ha estat absolt. Ara també us tinc que dir una notícia dolenta, perquè la setmana passada vam parlar aquí de que una sèrie d'eurodiputats van plantejar un manifest, un document que intentarien aprovar-lo al Parlament Europeu i que tenia que veure, entre altres coses, amb convidar a la República de Bòsnia i Hercegovina a que s'integrés a la Unió Europea i altres detalls que, com que anem molt malament de temps, i si vau escoltar, que n'estem segurs el dijous passat al programa ja sabeu. Doncs bé, els eurodiputats, els senyors que estan sentats al seu sillon a Brussel·les, no l'han volgut aprovar, ni tan sols aprovar-lo. Ja sabem que les funcions del Parlament Europeu són limitades, però ni tan sols han volgut aprovar un document que nosaltres vam qualificar des d'aquí mateix el dijous passat de light, per dir-ho d'alguna manera ràpid. La notícia ha estat que aquesta iniciativa portada a terme per una sèrie d'eurodiputats no ha estat aprovada. Diria jo, en conseqüència, amb la política de la comunitat internacional. I ara sí que ja us deixo amb el Martí, que us té que dir un seguit d'informacions. Bé, el manifest no ha estat aprovat, però un dels temes del manifest era convocar els ciutadans europeus perquè es manifestessin davant del que està passant a Bòsnia i exigissin una actitud més ferma de part de la Unió Europea. Encara que el document no hagi estat aprovat, les accions que es va demanar als ciutadans, nosaltres les intentarem portar a terme igual. Aquí a Tarragona ja vam fer una audició el diumenge passat a les 12, com les que havíem fet fins l'any passat, per informar la gent i animar la gent a que anessin a la manifestació que hi ha convocada pel dia 26 d'aquest mes, o sigui dilluns de la setmana que ve, a Canes, aprofitant que hi ha el traspàs de la presidència europea de França a Espanya. Es preveu una gran manifestació de ciutadans de tota Europa que es manifestin contra l'actitud dels nostres governs i de la Unió Europea en general. I aquí tenim previst també anar-hi un grup de gent, però us diré bàsicament què es farà aquí i què es farà a Barcelona, per a la gent que li pugui interessar. Aquí he dit abans una audició a les 12 del migdia a la plaça del Rei, com havíem fet fins fa un any. Després, el grup de persones d'aquí a Tarragona que anem a Canes, sortirem cap a Barcelona, on hi ha previst una trobada míting a partir de les 3 de la tarda, a la plaça de Catalunya. Allí sembla que s'aniran reunint els autobusos que venen de tot l'estat espanyol. Durant tota la tarda es faran determinats actes, diversos actes i diverses actuacions de Pallassos Sense Fronteres i de més. A les 7:30 hi ha una manifestació prevista, no sé exactament on serà, possiblement es anirà a la plaça de Sant Jaume. I a les 21 hores hi hauria l'acomiadament dels autobusos que sortiran a la nit cap a Canes, amb la idea d'arribar a la matinada del dia 26 i passar allà tot el dematí, segurament circundant els edificis on es reuniran els nostres governants, perquè almenys ens vegin. I la idea és que al migdia, després, un cop s'acabin tots aquests actes, un cop hagin pogut manifestar-nos i ens hagin vist,
tornar cap aquí per poder ser la matinada del dimarts aquí. Se suposa que els autobusos arribaran a Barcelona sobre les 12 o la 1 de la nit. No sé si val la pena que deixem algun telèfon per si algú d'última hora s'animés. Suposo que encara queden places i encara podríem arreglar-ho perquè pogués pujar algun dels autobusos. El preu és de 5.000 pessetes. Si cas us deixo un telèfon, hauria de ser algun que tingués contestador automàtic. És que no Bé, el telèfon seria el 24 49 13. Val, doncs si cas ho deixeu allà i doncs ja miraríem de donar-vos informació. De totes maneres, hauria de ser el més aviat possible, perquè ens van dir que el divendres, o sigui demà, tancarien en principi ja el termini. Bé, amb això acabem aquí el programa, si no hi ha res més per comentar. De fet, el que us volíem dir abans de plegar és que el dijous que ve és l'últim programa de la temporada i intentarem que sigui un programa especial i per això us recomanem que esteu atents. I l'audició aquest diumenge, ho has dit? Sí, a les 12. Molt bé. Bona nit. Bona nit. Per cert, avui hem fet el programa que no us hem presentat, el Romà Soler, com sempre, el Pep Anton Clua, la Rosa Maria Oliver, el Jaume Valls i jo mateix, Martí Pineda. Bona nit. Bona nit.